Este vídeo està patrocinat per lo nostre. en el còdic Gent del Món. Tindràs un descompte en tots els seus productes. Link a la descripció. Vols aprendre valencià? Ara pots fer-ho en el món de Juan i Patri. Depren les normes del Puig i seguís les nostres classes en vídeo. Tota la informació en la descripció. Ah, y si no hablas valenciano, te enseñamos. Què passa, gent del món? Què passa, gent del món? Benvinguts al món de Juan i Patri! Què passa, gent del món? Benvinguts a la quinta classe de valencià en el canal. En aquestes classes ensenyem el valencià per mig de les normes del Puig. Les normes ortogràfiques del valencià tradicional regulat per la Real Acadèmia de Cultura Valenciana, la RAC. No és el dels col·legis, és el valencià de casa de tota la vida. I aquestes classes valen tant com per a repàs d'alumnes de lo Ratpenat, com para gente no valenciano parlante però que quiera aprender valenciano, o simplement per a gent que vulgui aprendre com s'escriu el valencià. En esta quinta classe anem a aprendre les parts del cos humà, de cap a peus. El cos humà és el conjunt de parts que formen l'organisme de les persones i està format pel cap, el tronc i les extremitats, i per funcions pel sistema òsseu, l'esquelet, el muscular, els músculs, el sanguíneu, per on corre la sang, el nerviós, el digestiu, el reproductor. Ara els anirem veient. Tot el cos està cobert per la pell, que és on tenim el sentit del tacte. Primer tenim el cap, que és la part superior del cos, i en ell està el centre nerviós i la majoria dels sentits, com la vista, l'oït, el gust, l'olfat, i sobre ell creix el cabell. En la seva part interior tenim el cràneu, que forma part de l'esquelet humà, i dins d'ell el cervell, el centre nerviós. En la part inferior tenim el coll, que és el que uneix el cap al cos. La seva part de davant se diu gola, i la de darrere, segons la zona, pot ser tos o nuca, la meitat de dalt on s'uneixen el cap, o bascoll, la meitat de baix on s'uneixen el cos. En la part frontal tenim la cara, que de dalt a baix se divideix en el front, les celles, els ulls, que són els òrgans que permeten la vista i que contenen les pestanyes, les orelles, que dins contenen l'oït, el sistema que nos permet escoltar, el nas, que nos permet respirar, i la boca, que nos permet masticar o mastegar els aliments, parlar, besar. En ella està el paladar, la llengua, les dents, les genives, que són la carn s'uneix a la dent, i per la part exterior els llavis, que en el cas dels homes al seu voltant tenen la barba. Ara anem en el tronc, que és la part central del cos, que se divideix en la seva part frontal en pit i abdomen i per la part posterior en esquena. El pit és la part que està entre el coll, els braços i l'abdomen. En el cos de les dones, el pit també fa referència a les mamelles, que són les glàndules mamàries destinades a alletar els fills, per mig dels mugrons o pessons, que també els podem trobar en els homes, però no tenen aquesta funció. En el cos dels homes podem trobar pèl en esta part del cos. Dins del pit trobem el tòrax, que és la cavitat que conté les costelles, i dins d'aquesta cavitat està el cor, que és l'òrgan encarregat de fer circular la sang, i els pulmons, el centre del sistema respiratori. En l'abdomen, per la part de fora, trobem el ventre, que en la seva part superior se diu panxa, en el melic enmig, i que dins d'ell trobem els budells, que són el conjunt d'òrgans del sistema digestiu, com l'estómac, el fetge, i junt a ell la melsa, el pàncreas i els intestins. En la part baixa frontal de l'abdomen trobem el sistema reproductor urinari. El femení s'anomena vulva, encara que popularment rep el nom de figa, i el masculí se divideix entre pene i testículs, encara que popularment se'ls coneix com a xufa i companyons respectivament. Estos conformen el sistema reproductor de cada sexe, i com a part del sistema urinari, els dos contenen la bufa o veixiga, que és on s'acumula l'orina. I en la part baixa posterior de l'abdomen trobem el cul i l'ano, o ull del cul. Per a acabar en el tronc del cos humà, tenim l'esquena, que és la part posterior. La seva part de dalt se diu espala, la central llom, que és per on corre la columna vertebral, no confondre en llomello, que això és un aliment, i dins de la part inferior trobem els renyons, la part principal del sistema urinari. I finalment apleguem a les extremitats, que se divideixen entre braços i cames. Els braços comencen pel muscle, que és on s'uneix el braç al tronc. No confondre en múscul, que això és el teixit muscular. En la seva part inferior trobem l'aixella, el braó, que és el múscul que va del muscle al colze, el colze pròpiament dit, que és l'articulació que divideix el braç, l'antebraç, la govanella o monyica, que és on s'uneix el braç a la mà, i la mà pròpiament dita. La part interior se diu palma o palmell, i els dits són gros, índex, dit d'enmig, anular i gorrí, i cada un d'ells conté una ungla al final. Les cames es comencen en la cadera, segueixen per la cuixa, que la seva part interior se diu engonal, apleguem al genoll, que és l'articulació que divideix la cama, la següent part se divideix entre pantorra, la posterior, i canella, la part frontal. Després està el turmell, que és on el peu s'uneix a la cama, i el peu pròpiament dit, que conté el taló i la planta.
I bé, fins ací la nostra quinta classe de valencià en el canal. Què vos ha paregut? Vos ha agradat? Coneixeu totes les parts del cos que mencionem? No oblideu comentar qualsevol dubte que tingueu sobre el tema o la vostra opinió sobre el vídeo en general. Per a més informació i classes de repàs particulars online, ací baix en la descripció teniu el contacte. I si voleu tasses o camisetes tan xules com estes, ací baix teniu la web de lo nostre. Recordeu que en el còdic Gent del Món tindreu un descompte només per a vosaltres. Doneu-li like per a aquesta secció continue, compartiu-lo amb tota la gent que vulgui aprendre valencià en normes del Puig, però sobretot... No te baixes del món! Everything they